M'agradaria, senyor Grau, que em contestara una pregunta. Vostè creu que és acceptable que l'Ajuntament de València destini vora 64 milions d'euros a una fundació i mai hagi retret comptes en el plenari de l'Ajuntament explicant en què s'han gastat aquests diners? Els membres del patronat i els regidors del seu partit presents a la fundació han dit que no s'enteraven de res. A vostè això li sembla normal en democràcia? Si és privada i l'Ajuntament de València no té res a veure, es pot explicar als valencians i valencianes per què presideix la Fundació el vicealcalde de la ciutat i mà dreta de la senyora Barberà? Si és privada, per què concorre la circumstància que el director gerent de la Fundació és la mateixa persona que dirigeix el Palau de Congressos, que sí és un organisme municipal? Quantes preguntes i quantes coincidències o casualitats, no? Si el turisme és una indústria, un motor econòmic d'aquesta ciutat, em pot explicar per què no hi ha una regidoria de turisme com la hi ha d'Hisenda o de Benestar Social i per què, quan aquesta regidora i la resta de companys d'altres partits fem preguntes relatives al turisme, sempre respon vostè, senyor Grau, i per què, quan els membres del patronat de la Fundació anaren a declarar, es referien a vostè com al regidor de turisme? No serà que la resposta a algunes d'aquestes preguntes és que la Fundació Turisme funcionava com una regidoria de turisme en l'ombra i ja anava bé fugir del control i de la fiscalització dels representants de la ciutadania? En aquesta qüestió, senyor Grau, vostè és jutge i part, públic i privat. Mala cosa per als representants públics i mal d'explicar a la gent. Si no hi ha res que amagar, que és el que diuen vostès, facin una auditoria que és la que nosaltres demanem i, a més, que els òrgans municipals puguen realitzar la seva funció de fiscalització. Des de Compromís volem saber quins criteris s'han seguit en matèria de contractació a la Fundació. Hasta el informe al que ustedes se han referido, señora Castillo, que lleva fecha del día 8 de mayo del 2014, nunca nadie, ningún elemento de control ni de fiscalización, e insisto, nunca nadie ha cuestionado esa naturaleza. La propia Intervención General del Estado, por 2 veces, en el 2010 y en el 2011, ha emitido informes en sentido favorable al control privado de dicha fundación. Y en los años precisamente 4 y 5, en la publicación de la Intervención General del Estado de entidades sometidas a control público de las corporaciones locales, no ha estado incluida la Fundación Turismo Valencia Convention Bureau. Y pueden ustedes darle todas las vueltas que quieran. Y por supuesto que esto se demostrará donde corresponde y ustedes se la tendrán que comer. Jo no vaig entrar en les desqualificacions. Jo he formulat una sèrie de preguntes i és molt probable que jo, que no sé de moltes coses, però suposo que vostè tampoc, no està perquè la Intervenció General de l'Estat o el Tribunal de Comptes són organismes qualificats que emeten informes i que nosaltres llegim i és a partir d'ells que plantegem les nostres qüestions. Miren, a base de dir coses no se fan veritat i la reiteració del fet que la naturalesa de la Fundació Turisme València siga privada a base de dir-ho no és així. Serà formalment com vostè dirà, però el sentit comú diu que qui paga mana i qui paga el 98% de les despeses de funcionament d'un organisme és qui mana en aquest organisme. I per què demanem la dissolució d'aquest organisme? Perquè no funciona, perquè és opac, perquè no poden controlar els comptes